Un altre, no? Ah, tenia gràcia. Clar, també el tren, la Paulet sí que me l'ha Vinga. Ah, una altra. Ara ja no dic otra vez. No, perquè està acostumat a Ja la saben segona. que vaig a fer. Ja saben que en venien dos. A veure, va. Otra. Ara sí que et diuen otra. Però t'estan dient otra des del carrer, ara. S'ha parat penya a mirar cap amunt. Vinga, Albera, xau, que no et tocaràs en dies. Què hem dit? No ho sé. Peticiones ja. Que mortet. Ja, vinga.